hagut un segon pagament. Avui és el dia dels paquets. Anem a veure. Perquè tampoc no me'n recordo què estàvem fent, perquè m'ha vingut ara. Uala! Oh, que xulada! Pues algú que m'ha regalat, perquè jo no ho sabia, no tenia ni idea. Avui és el dia del regal i sorpresa. Para caer la sorpresa. Mireu, que xulo! Mireu! Per posar els bitllets que no tinc. Que és guapo, sí. És molt xulo. I aquí té una camallareta, veieu? Per posar els diners que no tinc. És que està guapo, sí. Perquè el més gran, si no tinc un euro, però bueno, almenys tinc un monedero. Sí, ara falten diners. Exacte, ara s'ha d'omplir. Molt bé. Si no s'omple, malament. Despedeix-te. Vinga, adéu.